Moltes gràcies. Regidora Eulàlia Serra, de Junts per Tiana. Bon dia a tothom, alcalde, regidors, regidores, veïns i veïnes de Tiana. Junts per Tiana volem agrair la confiança que ens ha fet aquest poble i volem transmetre l'enorme responsabilitat amb què entomem aquest mandat. Aquesta responsabilitat s'ha de concretar en feina, feina i més feina, que faci d'aquest poble un lloc encara millor per viure-hi. El govern municipal té un paper prominent en aquesta feina, però el ple també. Aquest és l'espai en què cal que remem en una mateixa direcció, sempre que sigui possible. L'espai per buscar enteses i consensos pels grans temes i també l'espai per discutir, en el millor sentit de la paraula, tot allò que sigui necessari per prendre les millors decisions pel nostre poble. El compromís amb el diàleg i el consens del nostre grup municipal és total. Ho és el dels que som aquí asseguts, però també el de tota la resta de la gent de Junts per Tiana. I la responsabilitat i el compromís amb el poble, amb tot el poble, en aquest mandat que ara comencem, són absoluts. L'any 2015, un grup de tianencs i tianenques buscava alcalde. I així va començar l'embrió del que acabaria sent una agrupació d'electors, una forma política inèdita fins a aquell moment a Tiana que va implicar la ciutadania des del principi, perquè sense l'aval, sense les firmes dels veïns i les veïnes, no es podia optar a presentar-se a les eleccions. O sigui que aquesta és la història d'un grup de veïns i veïnes que van decidir treballar pel seu poble des de l'Ajuntament, amb una agrupació d'electors que en 8 anys ha arribat al govern amb la majoria absoluta. Conscients de la responsabilitat que suposen els resultats electorals i la confiança que hem rebut, seguirem treballant per Tiana com sempre ho ha fet Junts per Tiana i des del govern. Treballarem des del govern tocant de peus a terra, amb honestedat, dedicació, humilitat, amb mà estesa tant als altres grups com a tota la ciutadania. Junts per Tiana va entrar al consistori amb 2 regidors, l'Isaac i la Cristina, que durant 4 anys a l'oposició van posar els fonaments d'aquesta agrupació d'electors. I la seva feina constant ens ha servit de guia i d'aprenentatge a la resta de membres de l'agrupació d'electors i els que avui entrem aquí com a regidors i regidores gràcies a la confiança que ens ha donat el poble per governar. Des del primer dia, Junts per Tiana ha treballat per fer del poble un lloc on viure millor, per fer de Tiana un poble que mira endavant però que no perd els seus orígens, que respecta el que tenim i el que ens fa singulars, però que també aposta per noves maneres de governança i gestió, més efectives, més eficients i més properes a la ciutadania. Un poble modern i que alhora abraça el seu passat i l'explica perquè no es perdi. Tenim a les nostres mans la Tiana del futur. I ara és l'hora d'entomar els grans reptes per fer de Tiana un poble millor i per acostar l'Ajuntament al poble. Un Ajuntament que escolta i que entén els seus veïns i veïnes. Gràcies i visca Tiana!